Presentem la revista SAO 1976-1985, Cristians i Esquerrans Nacionalistes, de Francesc Martínez Sánchez, que ha estat publicat per la Universitat de València. Francesc, benvingut. Presenta SAO, encara que no fa falta presentar SAO. Bueno, SAO, efectivament, ja té nom, no? SAO és la revista vegana en valencià de la democràcia. Va néixer en 1976, i és un cas atípic en la història del periodisme valencià, perquè va ser fundada per sectors del progressisme catòlic valencià, però als pocs mesos, un any després, es van ensumar esquerrans agnòstics del valencianisme cultural, i és una mescolança d'aquests dos sectors que escriuen d'una manera constant al llarg dels anys. Ara, enguany ha complit 40 anys, i encara continuen escrivint cristians progressistes i esquerrans nacionalistes, no? Cristianisme, bueno, catolicisme, cristians, nacionalistes, fusterians i esquerrans. Un còctel que era impensable, seria impensable avui en dia, però en aquells moments era possible. Era possible, a veure, és un cas únic, no, en la història del periodisme valencià, perquè han sigut el que és el sector clerical i el sector anticlerical històricament han estat enfrontats en la història d'Espanya, no? Però en aquella època, com que coincidien en l'element valencianista, que arrencava a partir de nosaltres els valencians, de Joan Fuster, la batalla de València, en tot el tema del conflicte sobre la llengua, sobre la bandera, el fet també de que n'hi haguera un cementeri constant de revistes en valencià, així n'hi donava molt poc, i que SAO continuara en aquesta vigència, en aquest vigor, doncs feu confluir agnòstics i catòlics, d'alguna manera, gent que anava a missa i gent que no anava a missa, no? I confluint en un interès comú, que era escriure en valencià, utilitzar el valencià com a element recuperador, i interessar-se per les qüestions de la identitat valenciana, la història, tot el que estiguera relacionat amb la personalitat i del País Valencià, no? Tu te centres en 1976-1986, però hi ha un abans de 1976 i és el franquisme, i no se podia entendre la història de SAO sense el Vaticà II. Efectivament, no, SAO és filla del Vaticà II i filla de nosaltres els valencians, no? Però en el llibre precisament sí que n'hi ha un apartat ampli que s'analitzen els antecedents. Què suposa el Vaticà II com a revolució, diguem-ne, dins del món catòlic, no? Que és assimilar sobretot per als sectors progressistes. Pues, entre altres coses, que permetera que les misses o la litúrgia es fera en les llengües autòctones de cada país, per exemple. També una església dels pobres, més aproximada als pobres, una sèrie de valors que assimilen uns crepuscles catòlics en l'època franquista, alguns del sector de la JARC, de les Joventuts d'Acció Rural Catòlica, o de la JOC, de Joventuts Cristianes, Obreres, Missió Obrera, Iglesia Universitària, una sèrie de col·lectius cristians que són d'esquerres, que res tenen a veure amb l'església conservadora franquista nacional catòlica del moment, inspirats sobretot en tots els elements renovadors que suposava el concili, no? Aleshores, evidentment, se fa una anàlisi d'aquestes idees catòliques que venen del concili i també dels col·lectius que giraven al voltant d'aquestes idees. També es parla d'altres revistes semblants a SAO en altres comunitats autònomes de l'Estat, com per exemple la revista Encrucillada de Galícia, Ceduco Àrguia del País Basc, Lluc de Balears, Serra d'Or de Catalunya, que on conflueixen també cristians i nacionalistes d'aquests respectius territoris. Aquest és un fenomen no sols valencià, sinó que passa en tal vegada país, perquè el nacionalisme sempre té un punt confessional. Sí, efectivament, no? I perquè els nacionalismes també minoritaris o sense estat sempre han estat un poc lligats a les esglésies nacionals en alguns altres països, no? I així també es dona aquesta circumstància, no? I arrencaren. Anem a centrar-nos en 1977-1987. Quines fites dins de la revista SAO podem parlar o podem analitzar breument? Bé, la primera és el naixement,
evidentment, però n'hi ha una que és octubre de 1977, que és quan entren, diguem-ne, l'entrada dels agnòstics en la revista com a col·laboradors, no? L'entrada la propicia, sobretot Vicent Ventura, li fa una entrevista a Saó i després fa un monogràfic en el número 8 de la publicació dedicat exclusivament al País Valencià. I col·labora Sánchez Warner, Fuster, i és, diguem-ne, el punt d'arrencada del fusteniarisme dins d'esta publicació. Clar, Fuster era totalment anticlerical o anticatòlic en el sentit de que acusava l'Església de que havia sigut una de les responsables de la castellanització del País Valencià. I era un poquet rebec a col·laborar en una revista de capellans, igual que molta de la intel·lectualitat agnòstica, no? Inclús hi ha una frase de Fuster que li va dir Fuster a Emili Marín, que és la següent: si pel meu motiu fora, en el món no hi hauria capellans, però si tinguera que haver-ne, que fora com vosaltres, no? Fuster li agradava a Saó perquè eren valencianistes, escrivien en valencià i col·laborar al llarg de 1983 en una columna que seria La plana del Fuster, no? Les seues col·laboracions eren al voltant sobre la filosofia i el món del cristianisme, des d'un punt de vista molt crític, però molt crític. Són poc coneguts aquests articles de Fuster, però va ser, diguem-ne, la fita que arranca l'entrada d'un sector que després es convertirà en majoritari, perquè realment temes de cristians són minoritaris en la publicació, representen només el 30% en aquest període, i després seran els autors, diguem-ne, la intel·lectualitat fusteriana, els que nodriran en continguts, en lectors, els que faran que la identitat valenciana aparega millor i més àmpliament reflectida en aquesta publicació. Tots els que són han passat per la revista Saó. Tots, com vols dir, tots els que són... Tots els que són, que han sigut alguna cosa. Sí, sí. Diguem-ne, tota la intel·lectualitat ha passat per aquí. Sí, la intel·lectualitat valenciana més activa, inclús no precisament tota nacionalista, perquè n'hi ha gent, diguem-ne, però sí progressista, per entendre-nos, però han passat... Saó, en este període estudiat, hi ha un llistat de... En 1984 fa una espècie d'índex a publicació i apareixen ja més de 300 col·laboradors, no? I en aquest període jo ja, en l'índex antroponòmic, n'apareixen ja més de 400 o 500. És a dir, que és que no només ha col·laborat molta gent, sinó que d'una forma regular i contínua, doncs una vuitantena de persones, però d'escriptors de primera línia, com Alfons Cervera, Marc Granell... Economistes com Vicent Soler, Quico Mira... Quico Mira, Vicent Rosselló, historiadors com Olmos, Ricard Blasco... Diguem-ne, allò de lo més granat de la intel·lectualitat valenciana del moment, no? A banda del Rovell de Saó, que el pare Comes... Sí, efectivament. Emili Marín, sí, Cardona, sí, sí. Cristóbal Aguado, Toni Cova... Efectivament, lo que és la gent més representativa del cristianisme, del progressisme catòlic, el mateix també Josep Espasa, inclús... Pere Riutort, efectivament. Gent que venien també de la lluita antifranquista i de la defensa de la litúrgia ja en valencià, que era la lluita dels retorns, d'alguna manera, però també per la valencianització de l'Església, no? Tu t'atures i acabes el llibre 1987, però ja breument i per acabar, quin és l'èxit de Saó i per què la raó de l'èxit de Saó d'arribar fins al 2016 i continuar publicant-se? Des del meu punt de vista és perquè ha sigut capaç, l'èxit de Saó està en haver aconseguit el diàleg entre la fe i la cultura. Una de les premisses del Vaticà II, de que l'Església dialogara amb el món laic i amb la ciència i la cultura, Saó ho ha aconseguit en el País Valencià. Això de fe i raó, que sempre està poc complicat. Sí, sempre ha sigut dos... elements enfrontats, ciència i religió, cultura laica i religió, Saó ha aconseguit. Francesc Martínez, la revista Saó 1976-1987, Cristians i Esquerres Nacionalistes, publicat per la Universitat de València. Un plaer per haver portat la revista Saó ací a la Fira del Llibre. Molt d'èxit en aquest treball i altres que vindran. I llarga vida, Saó. Moltes gràcies per tot.